de col·laboració amb la Fira del Teatre de Tàrrega. Això ha seguit i, per exemple, l'any 2010 l'aportació a la Fira del Teatre de Tàrrega va ser de 66.000 euros, al 2010, que tothom sap on estàvem econòmicament i on som econòmicament. El 2011 va ser de 90.000 euros, que tothom sap una altra vegada com anava la conjuntura econòmica, i com que les coses es demostren en fets i no en paraules, i menys si aquestes paraules són buides, l'any 2012 l'aportació destinada a la Fira del Teatre de Tàrrega a partir de l'Espai a la Llei per part de l'Institut d'Estudis Artesanals de la Diputació és de 120.000 euros. És a dir, què vol dir que en menys de 3 anys gairebé hem doblat el pressupost. Això és una aposta absoluta per part de l'Institut d'Estudis Artesanals. Com dic, ho direm i ho repetirem. És un estudi internacional, és a dir, només les consultes o l'enquesta està feta a professionals internacionals i bàsicament aquest estudi el que ve a confirmar és el que nosaltres sempre hem cregut i sempre hem defensat, que la Fira, a més, de tot allò que ja coneixem, que omple cares i places, doncs també és un gran espai de mercat, i també és la nostra raó. Si hem de parlar, si hem de fer un abans del que serà la programació d'aquest 2012, m'agradaria, sobretot, una vegada més insistir en que nosaltres, funcionaris d'arts de carrer, les arts de carrer seran una vegada més al centre de la nostra programació i les arts de carrer, sobretot enteses en les seves múltiples possibilitats. Presentem una programació rica en veus, formats i disciplines. La novetat i la renovació de llenguatge seran dos constants en aquesta programació que estem presentant. Continuem a la recerca d'un diàleg més intens amb la ciutat. Una manera intensa d'ocupar el centre, però sobretot també volem descobrir els nostres públics, altres cares, altres espais del municipi. És que Fira del Teatre al carrer enguany hauria de marcar especialment el nom de Fira, perquè som una fira, no és un festival. És una aposta clara per incentivar l'activitat de les empreses culturals i de teatre. A Tàrrega és la cita anual de les companyies catalanes i dels professionals d'arreu d'Europa. Els professionals que venen a contactar amb els col·legues catalans a veure les novetats artístiques, hem pogut veure algunes que seran estrena de la temporada i a més a comprar el que sigui més destacat de les seves programacions. I els programadors catalans també venen a contactar amb els professionals d'arreu del món i veure els espectacles internacionals que només es podran veure a la fira. Per tot això, Tàrrega és ara, i avui més que mai, el mercat de les arts escèniques d'Europa.